Som-hi amb la meteo, nit plujosa a Barcelona i Catalunya amb una refrescada fugaç. En parlarem detingudament, però abans repassem l'actualitat. Un diumenge de molts núvols, cel tapat des de Barcelona, tot i que es pot extrapolar a la resta de Catalunya. També la baixada notable del mercuri, que ha refrescat l'ambient. I mireu la diferència de cel que tenim a Cardedeu diumenge passat, color de blau elèctric, i mireu aquest diumenge, quin gris que tenim a causa d'aquesta nuvolositat abundant i també per la pols sahariana. Tot seguit podem veure el radar, que feia moltes setmanes que no el mostràvem, aquesta tongada de precipitacions de caràcter moderat, localment amb algun nucli una mica més intens, ruixats de fang a les comarques de Lleida i del Pirineu que avancen lentament d'oest cap a est i que de cara a la nit ja podrà descarregar a tot Catalunya. Així està nevant des del refugi de Colomers, a la Val d'Aran. De fet, podem veure com la neu té aquest color una mica marronós a causa de la pols sahariana. La cota de neu ha començat molt alta, però després s'ha desplomat ràpidament i acabarà nevant al fons de les valls. I ens anem a Deltebre, perquè també s'ha reforçat el vent, en aquest cas el mestral, que fa moure aquestes palmeres, i també ha entrat la tramuntana a l'Empordà. A continuació, mapa isobàric marcat per aquest xoc de masses d'aire que tenim entre una borrasca al nord d'Àfrica, que és la que ens impulsa la nuvolositat i la pols sahariana, i un front fred que arribarà pel nord i que ens portarà aquesta situació d'inestabilitat. Serà vist i no vist perquè ràpidament torna a imposar-se l'anticicló a tot el continent europeu, almenys la meitat est, a Catalunya, a la península Ibèrica. De fet, això d'aquí és un pantà baromètric i, per tant, molta estabilitat i monotonia la resta de la setmana. Pel que fa a les temperatures, fixeu-vos com es despenja aquesta massa freda que escombrarà la calor i la pols sahariana, però, com diem, serà una refrescada fugaç. La baixada de temperatures també serà només fins dimarts i després ràpidament torna a pujar el termòmetre amb aquests anticiclons que deixaran aquestes masses d'aire molt suaus, fins i tot amb una mica de caloreta cap a mitjans de setmana. Anem a la previsió del temps amb el mapa de símbols per dilluns, perquè la setmana començarà sent un dia encara una mica insegur, amb les últimes hores de pluja i també de neu. De fet, la nit de diumenge i dilluns serà força plujosa, nit de pluja, bots i barrals, sobretot en aquest sector central de l'interior, les comarques de Barcelona, i a primera hora de matí les pluges ja hauran marxat o només quedarà alguna gotellada o plogim residual cap a la costa central, precipitacions que marxaran damunt del mar. Després, a partir del migdia, comencen a obrir-se clarianes d'oest cap a est, primer per les comarques de Lleida i Ponent, per tant, hi haurà més estones de sol, i després, a la resta del territori, el cel quedarà força variable. Potser en algunes zones de l'Alt Empordà no acaba de marxar del tot la nuvolositat i serà un dia força tapat, també cap al delta de la Tordera. Migdia tarda, formació d'algunes nuvolades amb l'entrada d'aquestes clarianes, energia per les nuvolades i poder descarregar algun ruixat o xàfec local cap a la zona del Montseny, les Guilleries i la serralada transversal. En principi seran ruixats força localitzats. Cel tapat al Pirineu, especialment al sector occidental, amb les últimes nevades que cada cop seran més febles, disperses i intermitents. Quedaran restringides al sector occidental i també cap a les zones boscoses i muntanyoses, i es podria escapar algun floc de neu cap al fons de les valls, però arribarà molt desgastat i esmorteït. Això sí, pot ser en forma de neu a tots els pobles de muntanya, perquè la cota de neu encara serà força baixa, entre els 800, 1.000, 1.100 metres. El vent de tramuntana intens a l'Empordà, sobretot l'Alt Empordà i el Cap de Creus, amb ratxes que podrien fregar els 100 km per hora, i també el mestral cap al Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. També alguna ventada que podria ser localment forta cap a les comarques de Barcelona. La temperatura baixarà moderadament i tocarà fons aquest dilluns, amb màximes per sota dels 20 graus, uns registres més propis del març que no pas del mes d'abril, i les mínimes, les nits, també seran fredes, amb aquests valors de 0 a 10 graus. Fins i tot al vessant nord del Pirineu, cap a la Val d'Aran, pot ser un dia molt fred de cabana, com podem veure aquest exemple des de Salardú, on tot el dia estaran sota 0 i costarà superar la barrera dels 0 graus. Anem a l'abans de previsió pels pròxims dies, que ja podeu veure, molta estabilitat, calma, monotonia. Aquest dimarts i dimecres, dijous i divendres de sol i mosques, fins i tot dimarts serà un dia esplèndid amb sol a tot Catalunya, la temperatura que tornarà a pujar i últimes hores de la tramuntana que ja anirà a la baixa
a l'Empordà, i dimecres i dijous també seran uns dies molt tranquils, però potser com a novetat podem destacar aquests núvols d'evolució que seran decoratius al Pirineu perquè no presentaran massa creixement vertical i per tant tampoc deixaran ni pluja ni neu. La temperatura cada dia anirà pujant una miqueta. De fet, dimecres i dijous tindrem unes temperatures de luxe, un ambient molt agradable, amb màximes que se situaran entre els 20 i els 25 graus. Força contrast entre el dia i la nit, per tant, encara pot refrescar una miqueta tan bon punt s'enfosqueixi i se'n vagi al sol. I després ja, de cara al cap de setmana per dissabte, sembla que el temps podria ser un pèl més insegur, només una mica, perquè entrarà un pessic d'aire fred en altura que augmentarà la inestabilitat i que tot plegat podria deixar alguns ruixats i tempestes circumscrits cap al Pirineu. De fet, les tronades serien més probables cap a les muntanyes del nord-est de Catalunya i també pot augmentar una mica la nuvolositat a la resta del territori per aquestes encluses que deixaran el cel enterbolit a partir de la tarda. Tot plegat amb una temperatura que divendres i dissabte ja pot quedar força per sobre de la mitjana climàtica i, per tant, parlarem fins i tot de calor moderada i, per tant, tornarem a tenir aquest regust, diríem, una miqueta preestiuenc. I anem acabant. Avui parlarem d'aquest fenomen meteorològic molt curiós que tenim a la illa d'Ormuz, que no és notícia per conflictes bèl·lics ni geopolítics, que malauradament avui en dia són actualitat, sinó que parlarem de meteorologia, com fem a la secció del temps. És aquesta pluja de sang, que sembla precipitacions que vinguin acompanyades de partícules en suspensió, però realment és pluja normal i corrent. El que passa és que la superfície del Sol és molt rica en òxid de ferro, de manera que quan la pluja flueix per la superfície, doncs l'escorrentia de l'aigua queda d'aquest color vermellós que després, fixeu-vos com acaba desembocant al Mar Roig. De fet, és una de les explicacions científiques que rep aquest Mar Roig, que les muntanyes dels seus voltants és rica en aquests minerals vermells. Això és tot des del temps del Nacional.cat. Que vagi bé!